Em dic Natàlia, tinc 15 anys i sóc de Barcelona. Aquesta escola m'ha agradat molt perquè he conegut a molta gent i he fet molts amics. La meva família ha sigut molt agradable i m'ha tractat molt bé. He sigut com part de la seva família. Les activitats que hem fet han sigut molt guais, però m'agradaria fer més ball, perquè no hem fet quasi. Killarney és molt bonic, és un poble petit, però molt acollidor.